Jo no conec el senyor Pérez Llorca. Bueno, ni jo ni ningú. Tots els meus respectes, eh? Jo no el conec, no sé si és bona persona, si no, només sé que és la mà dreta de Mazón. Home, sé que la senyora Prada se tenia en el mòbil com Juanfran Mazón. Això és l'únic que sabem. Però si tan bo és, chico, feu-li un parell de TikToks, el presenteu i que la gent el vote. Que no passa res, sense por. Si tan bo és el senyor Pérez Llorca per ser president de la Generalitat, presenten-lo en les eleccions. I no patisquen, que el seu electorat, que està encantadíssims de com ho ha fet tot, anirà i es votarà. O no. O no. Igual tenen por d'això. Miren, jo no sé si a les 7 de la vesprada d'aquell fatidí dia Mazón portava el mòbil en esa mochila en la que diu que portava el suéter. Jo no ho sé. Lo que sí que sé és que els valencians i valencianes en esta mochila ja no podem. Esta mochila pesa massa. I esta mochila no podem arribar un any i mig carregant amb ella. No ho mereixem. No ho mereixem. I per tant necessitem poder caminar lliures, poder soltar lastre. I que els valencians i valencianes decidisquen si volen canviar-se de suéter o volen canviar de govern. I això serà una elecció democràtica als valencians i valencianes. No tinguem por i convoquen eleccions.